Hola, sóc l'Elisa i avui us porto unes cançons que parlen d'emocions. Ja sé que hi ha bastantes cançons que parlen de les 4 emocions bàsiques pels infants, perquè les vagin interioritzant, però jo sento que hi ha un pas previ, diguem-ne, més important, que és la necessitat de sentir el cos, de sentir les emocions al cos, de permetre-les i de, si pot ser, posar-hi la mínima ment possible, no? Intentar quedar-nos només amb l'emoció i no enganxar-nos-hi, perquè llavors es converteix en un sentiment i la història s'allarga molt més i el patiment també, no? Bé, potser és una tonteria, però a mi em sembla prou potent i, de fet, a nivell personal, doncs jo ho he pres fa relativament poc, no? I encara sento que ho he de treballar molt i interioritzar molt. I la cançó doncs em va baixar una mica per això, no? Per dir-me a mi mateixa, no t'enganxis amb la ment. I bé, la cançó diu així. Les emocions són energia, si les permets, ràpid passaran. Observa bé què sents al cos, no t'enganxis amb el pensament. Observa bé què sents al cos, deixa-ho anar i estaràs content. Les emocions són energia, si les permets, ràpid passaran. Observa bé què sents al cos, no t'enganxis amb el pensament. Observa bé què sents al cos, deixa-ho anar i estaràs content. I també tenim la versió castellana. Las emociones son energía, si las permites vienen y van. Observa bien qué sientes hoy, no te enganches con la mente. Observa bien qué sientes hoy, no te enganches y estarás bien. Las emociones son energía, si las permites vienen y van. Observa bien qué sientes hoy, no te enganches con la mente. Observa bien qué sientes hoy, suéltalo ya y estaràs bien. I després us volia també compartir una cançó més per les educadores i els acompanyants d'educació infantil, una cançó que treballa el tren de les emocions. No sé si coneixeu l'activitat del tren de les emocions. És una activitat pels infants de primària, de P5, de primer, de cicle inicial, etc., que treballa a través d'un tren que es posa al terra com una mena de xarranca, no sé si es veurà bé, si no ja adjuntaré una foto. La idea és com que cada vagó, les peces es posen al terra, no?, de cada vagó, i cada vagó és una cosa que han d'analitzar, no? És amb les situacions ideal per les situacions de conflictes, no? Què ha passat? Col·loco en el vagó de què ha passat. Com m'he sentit? Què he pensat? Què he fet? Doncs li he fotut una puntada de peu, el que sigui, no? Quin ha estat el resultat? Doncs que l'altre plorava, jo estava enfadat, la mestra ha vingut, no? I
I finalment el que pot portar als nens a anar passant d'una casella a l'altra i anar-se revisant, doncs els pot portar a entendre què és el que realment hi havia al darrere, què necessitava jo, no? Per què he actuat com he actuat. O també en una revisió més profunda de què hagués passat si jo hagués fet una altra cosa, com m'hauria sentit, com s'hagués sentit l'altre, no? O sigui, realment té com diverses capes i diverses fases i diferents nivells de profunditat en funció de l'edat dels infants que, bé, crec que és molt interessant de treballar-ho. Bé, doncs això, la cançó per ajudar-los a recordar aquesta idea diu així. Aquest és el tren de l'energia, aquest és el tren de l'emoció. Aquest és el tren de l'energia, aquest és el tren de l'emoció. Què sents al cos, què sents? Para i escolta l'emoció. Què sents al cos, què sents? Deixa-la anar i sortirà, deixa-la anar i se n'anirà. Aquest és el tren de l'energia, aquest és el tren de l'emoció. Aquest és el tren de l'energia, aquest és el tren de l'emoció. Què et diu el cap, què et diu? Para i escolta el que et dirà. Què et diu el cap, què et diu? Para i escolta el que et dirà. No pensis massa i deixa-ho anar. Aquest és el tren de l'energia, aquest és el tren de l'emoció. Aquest és el tren de l'energia, aquest és el tren de l'emoció. Què necessites dins teu? Sigues sincer i escolta't bé. Què necessites dins teu? Demana-ho bé i t'entendran. Si no t'ho donen, t'ho tiran endavant. Aquest és el tren de l'energia, aquest és el tren de l'emoció. Aquest és el tren de l'energia, aquest és el tren de l'emoció. Bé, i una mica aquesta seria la idea. Bueno, és com per reforçar, no? Quan tinguem el tren al terra i treballem amb els infants a les tutories, etc., doncs potser ens pot anar bé. Bé, això del tren de l'emoció és una cosa que s'utilitza en treball emocional amb els infants i a mi m'ho ha ensenyat la Rosa Miralles, que li estic molt agraïda. I bé, doncs, crec que és una cosa que podem incorporar també fins i tot a casa, no? Per crear aquesta consciència de que podem canviar al final els nostres pensaments i també els nostres actes i al final les emocions també se suavitzaran. Bé, moltes gràcies i fins aviat. Adéu, que vagi bé.